Hola, què tal? Tot seguit els oferim un petit reportatge del que està sent el mercat cultural de la ciutat de Vic. Té lloc als entorns del casc antic I els geganters de la ciutat en són els autèntics protagonistes. Et faig de jugar. Et faig de jugar. Mira. No, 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 no.